Hola, jo sóc Snow. Avui som 18 de setembre de 2025. Mira, ahir i abans d'ahir no podia dormir perquè la sacsejada gran el quiromassatgista. Després, al cap de setmana, vaig mirar quatre pel·lis per ultra. La primera, Shirley Cox, això, és això. És de jove, és el protagonista i és molt ingeniós, és el príncep, la bruixa, la estrella, el barco, hòstia, és ingeniós. Has de mirar Stardust. Hòstia! És, és ell! És ell! Has de mirar Stardust. Està molt xulo. Després, la segona. La meva mare i jo vam veure Sin reserves. Quan era petit o més gran no ho entenia. És una altra forma i ara és diferent, entén millor què passa. Abans era cap quadrat i això fa això i punt. I no té per què, té una continuïtat ara. No sé per què. Un altre cop. Està xulo. I les dos pel·lis, la primera, Kick-Ass, vaig mirar fa temps, però està bé. Està bé. Kick-Ass és un noi pagar els altres. O al revés. I la segona no l'havia vist i està bé. Està bé. Està bé el Hots, però jo sol la setmana que ve Fallout 3. O no, jo què sé. Adeu, que vagi bé i fins una altra.